La plaça de l'Ajuntament ha acollit la Festa del Comerç Just i la Banca Ètica. El lema d'aquesta edició és Desmarca't, hi ha alternatives, en al·lusió a la possibilitat que tenim com a consumidors de contribuir a un sistema de producció més just i respectuós amb les persones. L'activitat estrella d'enguany ha estat una arrossada solidària. La recaptació s'ha destinat a projectes solidaris de les entitats organitzadores. Promoure i sensibilitzar la gent sobre els principis bàsics del comerç just i la banca ètica, principis que ara hem de recuperar més que mai en el moment de crisi que estem patint, perquè es basen en protegir els nostres drets com a consumidors i també protegir els drets dels productors, perquè hi hagi un intercanvi just en l'intercanvi comercial, no? La plaça de l'Ajuntament, escenari per primer cop d'aquesta activitat, ha acollit també una fira d'entitats on s'exposaven i es venien productes de comerç just, amb la presència de 12 associacions del món de la cooperació local. La jornada va estar farcida d'activitats per al públic i es va llegir un manifest reivindicatiu. El Dia Internacional del Comerç Just i la Banca Ètica se celebra internacionalment per conscienciar tothom sobre la necessitat d'unes relacions comercials internacionals més justes i equitatives entre els països rics i els països empobrits.